Hi ha gent que creu que s'ha produït ara, hi ha altra gent que creu que es produirà al llarg de la dècada que ve, i hi ha gent que pensa que es produirà entre el 2020 i el 2030. Per què aquestes diferències? Pues perquè no sabem quantes reserves tenim. Bàsicament, pel fet de que molts països, en aquest fenomen del patronacionalisme que dèiem, entre cometes, pues no permeten que hi hagi auditories de què és el que realment estan produint i quantes reserves tenen. Perquè és un secret d'estat ben guardat. És evident que el que tindríem que començar a fer és treballar ja preveient aquesta situació, perquè la pitjor notícia que ens podria passar és que hagués passat ja. En aquest sentit estem perduts. Si en canvi ens queden 10 anys, 20 anys, doncs ens podem preparar per buscar, diguem-ne, alternatives. Però no ho sabem. És possible, molta gent diu que amb les tendències que tenim a la nostra forma de vida el veurem pel mirall retrovisor. És a dir, ens adonarem una vegada la que hem passat com ens ha passat amb la crisi econòmica. La primera mesura que tenim que tindre tots molt clares, i torno a insistir en això abans de parlar de renovables, és gestió de la demanda. En realitat, el que hauríem que fer és ser més eficients, que vol dir fer més amb menys, i, per una altra banda, estalviar, perquè no ens serveix de res ser eficients si el que ens estalviem ho gastem en consumir més. Imagineu-vos que tinguéssim uns cotxes més eficients que ara, el qual ja ha passat, gastaríem menys benzina, però el que m'estalvio en omplir el dipòsit del meu cotxe de benzina, normalment m'ho gasto, perquè com estalvio diners surto més dies de cap de setmana. Per tant, l'eficiència té que ser acompanyada de l'estalvi. Si volem seguir creixent fins al 2050, no hi ha forma humana, encara que li posem, diguem-ne, tota l'eficiència, tot l'estalvi, totes les renovables, de prescindir totalment dels combustibles fòssils i del nuclear. Per tant, a lo millor el que cal fer d'aquí al 2050, molt abans, és haver-nos plantejat en sèrio que el que necessitem és un canvi de paradigma socioeconòmic. I a partir d'aquest canvi de paradigma socioeconòmic ens podem plantejar un nou model energètic, però no podem posar el carro davant dels bous. I el nostre model econòmic es basa en una cosa que es diu creixement econòmic igual a creixement del consum energètic. Per tant, si volem seguir creixent econòmicament fins a l'infinit, amb una població mundial creixent, incrementarem el consum energètic. Tenim fonts finites i no hem descobert encara una font, diguem-ne, com podria ser la fusió, que ens permeti aspirar a quantitats il·limitades d'energia. Llavors, resoldre aquesta equació no té una altra via que ajustar el creixement econòmic, que potser creixin els que són més pobres, els que són més rics assumeixin que el que es tracta no és de créixer indefinidament, sinó que el creixement no és un fi en si mateix, sinó un mitjà per arribar a una certa qualitat de vida, i els que parlen de decreixement doncs parlen d'això, de pura i simplement gestionar el creixement. És un corrent, diguem-ne, de pensament econòmic i també social important, que jo crec que guanyarà protagonisme de cara al futur, perquè amb el model actual bàsicament ens estem enfrontant a la quadratura del cercle.